Ara que oficialment hem deixat enrere la sequera, desalinitzar no pot ser la nova normalitat. El govern de Catalunya ha anunciat que hem tornat a la fase de normalitat i ja no cal aplicar el Pla Especial de Sequera al sistema Ter-Llobregat. Per tant, les desalinitzadores haurien de tornar a funcionar entre un 10 i un 20% del seu rendiment, però el govern va anunciar que les mantindrà funcionant al 90% del seu rendiment. Aquesta decisió demostra que el govern vol convertir la desalinització en una font d'aigua estructural, és a dir, no només un recurs per fer servir moments crítics. I això és molt greu. Desalinitzar l'aigua té un fort impacte ambiental i social. Si la comparem amb altres alternatives, és molt intensiva energèticament i, per tant, agreuja el canvi climàtic i fa pujar el preu de l'aigua. Les desalinitzadores han de continuar sent una tecnologia a posar en marxa únicament en moments d'emergència. A Aigües Vida no ens oposem a aquesta tecnologia, però abans de recórrer-hi cal assegurar que s'han esgotat totes les opcions prèvies. Promoure l'estalvi, l'eficiència, posar límits al consum, considerar la regeneració abans que la desalinització, la inversió en aigües grises i pluvials i un llarg etcètera. Ara que deixem enrere aquesta sequera, tenim temps per a planificar la transició cap a un nou model hídric molt més just i responsable amb l'aigua. No pas un model que es basa en produir més aigua i continuar amb un model econòmic insostenible que ens ha portat precisament a aquests moments de crisi i escassetat.